Com estàs? Bé. Se t'ha curat la ferida. Eh? La ferida! Se t'ha curat? Sí, sí, ja s'ha curat. T'he portat roba i menjar. Ho he deixat un guàrdia. La mare i tots et fan molts petons. Estan engreixant un porc per quan surtis. No, Florència. S'ha acabat. Aguanta. Tot anirà bé, ja ho veuràs. Què fa el nen? Bé, no perd els estudis i va molt bé.